Els campionats d'Espanya d'esquí de fons en tècnica lliure i relleus es van disputar durant 2 jornades a Baqueira-Beret, sota l'organització de la Reial Federació Espanyola d'Esport d'Hivern, juntament amb la Federació Catalana d'Esport d'Hivern. La primera de les 2 jornades disputades a la Vall d'Aran va ser sota una intensa nevada que va deixar 45 centímetres de neu, però no va impedir que els gairebé 130 fondistes de tot l'estat, a més de França, Andorra i el Marroc, participessin en aquesta primera prova al Pla de Beret. Imanol Rojo en categoria sènior, Lídia Iglesias en sub-20 i Martí Vigo es van proclamar campions d'Espanya en tècnica lliure en les seves categories. En la modalitat de relleus, una prova que es disputa per equips de 3 fondistes d'una mateixa federació autonòmica i on es competeix el primer relleu en clàssic i els altres 2 en patinador, les proves van ser de 5 quilòmetres per participant. En categoria absoluta, l'equip de la Federació Madrilenya d'Esports d'Hivern, format per Guzmán Sanz, Mónica Sáez i Roberto Piqueras, es va adjudicar la primera posició per davant de la Federació Basca. Va completar el podi la Federació Catalana d'Esports d'Hivern amb Sergi Brau, Marta Sesté i Gral Cellers. Ha sigut una cursa bastant dura, les condicions meteorològiques eren difícils, amb neu, amb boira, hi havia molt nivell també, per cert, de la nostra categoria, i bé, no m'ho esperava, vull dir, he entrat amb un altre de la meva categoria també bastant junts i ha sigut una sorpresa, estic molt content i a seguir endavant. I bé, no m'esperava guanyar perquè he fet una temporada no molt bona per mi, perquè vaig estar lesionada i bueno. Però la pista ha estat una mica complicada i el circuit era bastant dur, però bueno, estic contenta. La verdad es que me esperaba este resultado porque ya me encontré muy bien la semana pasada en la Copa Europa y aunque me lo ha puesto hoy un poco difícil Martí, me he encontrado muy bien y me he sentido muy bien y revalidar ya casi como en casa aquí en Baqueira-Beret mi 4º año consecutivo, pues estoy muy contento. La carrera d'avui ha seguit força dura perquè les condicions ja des de matin han seguit el neu i aire i la visibilitat era molt dolenta. Aquerò jo crec que ha afectat ensenyau, però la cursa ha seguit igual a totes, igual de dura, que la veritat és que sabia que anava a ser difícil perquè la competència era dura. En categories sub-16, la Federació Catalana, dividida en 2 equips, va aconseguir la primera i segona posició gràcies a la bona feina de Miquel Auladell, Maria Cellers i Jaume Puello.